Bé, aquí tenim els participants de la Tracks and Road edició Alps i ara ens diran a veure què els hi ha semblat aquests dies de rutes per aquí a Piemont, Itàlia i França. Josep, què n'opines? Fantàstica. Molta pedra. A veure, un crac. Ha passat genial. Que es llegeixi el PDF. I've done no harm, I keep to myself. There's nothing wrong with my state of mental health. I like it here with my childhood friend. Here they come, those feelings again. Who can it be now? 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 Is it the men come to take me away? Why do they follow me? It's not the future that I can see. It's just my fantasy. ¿En qué call estamos? Cole Alto, 2744. Cole Agnello. Dell'Agnello. Agnello, che divide Francia e Italia, che es... Cole dell'Agnello che tu ti cresce la pancia e poi dividuisce l'uccello, lo sapevi? Eso es lo que querías oír. Doctors on strike, what you need is a rest. It's not easy.
trees that whisper in the evening, carried away by a moonlight shadow, sing a song of sorrow and grieving, carried away by a moonlight shadow. All she saw was the silhouette of a gun, far away on the other side. He was shot 6 times by a man on the run, and she couldn't find how to push through. I stay, I pray, see you in heaven, far away. I stay, I pray, see you in heaven. One day, 4 a.m. in the morning, carried away by a moonlight shadow, I watched your vision forming, carried away by a moonlight shadow. Stars move slowly in the silvery night, far away on the other side. Will you come to talk to me this night? But she couldn't find how to push through. I stay, I pray, see you in heaven, far away. I stay, I pray, see you in heaven, but one day. Això, preciós, nois. Jo no sé si estic esquiant o anant en moto, perquè tu, cadires, remuntadors per tot arreu, tu. No sé on collons estem. Treu la panxa, treu la panxa. Amaga la panxa, tu. Fora, fora. Què? Que t'agrada el viatge o no? M'encanta. Molt bé. I el cap de ruta què diu? Jo a disposició de vosaltres, espero que us agradi. Però tu esperes a las bifurcaciones o no? Eso tú, que te lo sacas de la manga. I tu, Nico, com estàs? Molt bé, molt bé. Fantàstic, fantàstic. Pols, però molt Mireu quin lloc més maco. Gran ruta, gran ruta. El Capelles, home, perdó, m'he oblidat de tu. Fantàstica, de fàbula. Fantàstica. A veure què té que dir el Jordi. Caught in the middle of 105. The night was heavy and the air was alive, but she couldn't find how to push Bé, aquí tenim els participants de la Dracs and Road edició Alps i ara ens diran a veure què els hi ha semblat aquests dies de rutes per aquí a Piemont, Itàlia i França. Josep, què n'opines? Doncs ha sigut una ruta fantàstica i molt ben organitzada i uns paisatges estupendos. Molt bé. Nico, tens alguna cosa a dir? Molta pedra. Molta pedra. Molta pedra, no? Però fantàstic. Molt bé. Jordi, Molt ben organitzat, Albert, un crac. Els paisatges fantàstics, el lloc emblemàtic, els companys collonuts i, hòstia, hem fet molt off-road, molt. Jo he disfrutat molt, molt. gràcies. Toni, Enhorabona, cap de ruta, molta feina al darrere. Nosaltres ens ho hem passat genial, els companys meravellosos i, escolta'm, a repetir-ho. fantàstic. Miquele, Bueno, com els altres, només afegir als que no han vingut mai i que potser vinguin al futur, que es llegeixin el PDF abans de vindre. fantàstic. Doncs bé, tot això, gràcies per tot i m'ha encantat que hagueu disfrutat. Dracs and Road. Bé, això són les tomes falses. S'han tret les jaquetes perquè es veiés tota l'equipació que portàvem, no? Però mira, mireu,
A Catalunya 44 i 45 graus i aquí tapats. Carnats de freds, estem Tapats, carnats de tapats. Miquele també, tapat com un senyor. A ver este pantalón, a ver este pantalón. A ver este pantalón. ¿Y qué hay por debajo del pantalón? ¿Qué hay por debajo del pantalón?